Avet, fulles, plantes de Nadal, testos, molsa, és tot el que necessitem per fer aquest matí el taller de Nadal a càrrec de la floristeria Parera. Aquest any el taller de la Fira de Nadal ha anat a càrrec de la floristeria Parera, que ha ofert tres tipus de treballs de Nadal per decorar la casa aquestes festes. Anna Parera va ser l'encarregada d'engegar el taller amb un primer treball molt senzill, cobrir un test de plàstic amb cinta de doble cara per enganxar-hi fulles de forma que no quedava com el típic test de plàstic. En aquest test s'hi podia posar, per exemple, una ponsètia, la típica planta de Nadal. El segon muntatge va ser un muntatge també senzill com els altres, que tothom qui volgués apropar-s'hi podia fer-lo i endur-se'l. Per començar es posaven dos trossos de vet ajuntats amb un fil ferro perquè les branques no es moguessin. Una mica de molsa al mig del muntatge aguantada també amb fil ferro i per acabar-ho de completar, un branquillo de boix grèvol, una planta de boles vermelles que fa molt ambient de Nadal. Per continuar ens han ensenyat a fer un muntatge de Nadal per la taula. Un treball molt senzill que tan sols es necessita, un plat de plàstic o de suro i uns pinxos especials, que es poden comprar a qualsevol floristeria. En aquests pinxos s'hi enganxava el mossimoll, una esponja per clavar-hi flor que ha d'estar molla perquè el treball natural aguanti. Es tracta de fer una base de vet amb molsa, una mica de boix grèvol igual que el treball anterior, i s'hi pot clavar una espelma al mig. És que és això. Per acabar el taller han fet un treball semblant al segon, però en aquest cas han afegit unes vares blanques completant el treball allargat. La gent que passejava per la fira resposa en aquest taller amb molta participació i amb ambient de Nadal per decorar les seves llars. Deixant de banda el fred, els bastoners de Cardedeu ens han ofert avui un espectacle itinerant pels carrers de la fira. Aquesta cercavila va donar un recorregut pels carrers i places del centre de Cardedeu on més s'hi feia notar la fira. Com a novetat nadalenca, els bastoners estrenaven un ball nou, composat per la cardedeuenca Anna Pont. A més, anaven acompanyats dels més menuts de la colla. Era Jordi Puig qui acompanyava els petits. Durant la cercavila, tant bastoners com el públic present va anar obrint la gana pel berenar. Com ja és tradició a la Fira de Nadal i aquesta 17a edició no podia ser menys, també hem tingut qui l'encerta se l'emporta. Una activitat que no podia faltar era el sorteig de qui l'encerta se l'emporta. Aquest any hi ha hagut més de 600 participants de fins a 74 poblacions. Hi van haver tot tipus de prediccions. El més agosarat va ser un veí de Cardedeu que va dir 8 quilos de pes, mentre que el més prudent, només 1,7 grams. És a dir, el pes oscil·lava entre el gall amb sobrepès i el gall escarrancit. De totes maneres, el pes preferit per la majoria va ser de 3,8 grams. Al final, el guanyador va ser Jordi López de Cardedeu. Tot i no encertar el pes exacte, va ser el que més es va aproximar als 4,655 grams, que va ser el pes del magnífic gall viu. 4,655. Tot i que bueno, cada any passo i tal, aquest any l'he vist i dic, bueno, provaré sort i l'he encertada. I què tens pensat fer? Bé, a veure, m'imagino que demanem que ens el matin perquè jo no em veig amb cor i bé, el superem per Nadal. Després de saber el guanyador de qui l'encerta se l'emporta, podem gaudir d'aquestes fantàstiques torrades. Seguidament, a 7:45 del vespre, els assistents van poder gaudir d'un magnífic berenar, cortesia de l'organització de la fira. Quina il·lusió! És pa, diguem-ne, que en diuen de pagès, que l'encarreguem en les tres fleques d'aquí del centre, a la fleca Vella, Forn Domènec i el Llamí, i aleshores, doncs, d'aquests pans que els hi encarreguem en surten unes 1.100 torrades. Aquestes 1.100 torrades
doncs llavors es serveixen, diguem-ne, a la gent que espera i tal, i són doncs amanides amb diferents productes. Hi ha sobrassada, hi ha paté, hi ha formatge, hi ha nocilla per les criaturetes, hi ha oli, hi ha all i potser alguna altra cosa més. La característica comuna, això sí, totes les llesques s'havien torrat amb el foc de la fira. Després del berenar a la plaça Sant Corneli, la fira s'anava buidant de mica en mica i les paradetes començaven a desmuntar-se. Però l'acte que ha marcat el final de la fira d'enguany ha estat l'agraïment per microfonia de la presidenta dels veïns del centre de la vila. Mercè Jovany agraïa a tothom el seu suport i la col·laboració. Aquest foc el guardarem i el portarem a Sant. Per acabar, el foc va ser traslladat al cambril de l'església parroquial perquè pugui ser tornat a l'ermita de Sant Hilari el dia de la plec. Queda guardat a Sant Hilari. Vale, vaig a veure. Fins l'any que ve que el mirem a buscar. I fins aquí la 17a Fira de Nadal i del Torró Artesà. Avui conclou aquests 3 dies de fira, però abans de res, Televisió Cardedeu hem volgut saber quina és la valoració d'aquesta fira, i per això tenim aquí a la Mercè Jovany. Molt bona nit. Hola, bona nit. Presidenta de l'Associació de Veïns del Centre de la Vila, i explica'ns una mica quina és aquesta valoració d'aquesta fira. Doncs, bueno, mira, és una fira que ens enganxa doncs en un moment una mica delicat. Al ver-hi la crisi ens feia una mica de por veure com ens aniria. Hem tingut moltes parades, les mateixes o més que l'any passat. A la plaça hi ha hagut 165 parades, amb llista d'espera hi ha hagut 60 o 70 com l'any passat, o sigui que en quant a parades, molt bé. En quant a gent, també ens feia por doncs, a veure la gent que ens vindrà, perquè al ser un pont, tot obert, els magatzems i tal, ens feia una mica de respecte, però la veritat és que estem contents. Jo no et diré més que l'any passat, però et diré igual que l'any passat. L'any passat va passar molta gent i aquest any hi havia estones que semblava que no, però acabaven al cap d'una hora, deies, bueno, doncs sí, sí, hi ha gent, ha passat molta gent. Paradistes n'hi ha que han vengut bastant i estan contents, altres no han vengut tant, depèn del gènere que porten, els preus que porten, però en general la gent, doncs sí, sembla que estan contents i ara ens venen tots a tornar al cartell i la veritat és que la majoria ens diuen doncs, que estan contents. Doncs amb aquesta valoració positiva d'aquesta Fira de Nadal, Televisió Cardedeu es despedeix de tots vosaltres, us agraïm que ens hagueu seguit durant aquest especial Fira de Nadal 2011 i us desitgem molt bona nit i també molt bones festes.